I ara posem-nos còmodes que arriba un dels punts àlgids del matí, un espai on es combinen dos impulsos innats de l'espècie humana. Primer, saber com són les cases dels altres i segon, criticar-les. Aquí us donem material de sobres per fer una cosa com l'altra a Ramoneda d'estar per casa. Avui anem a la casa de George Lucas. ¿Tú eres Javier de Lucas? No, George, el pare de Javier de Lucas. Vale. No sabia que tenia un fill que es deia Javier de Lucas. No, bueno, anem a casa del George, eh? Anem a casa del George. Sí, a veure, a George Lucas li agraden molt les cases, a part del cinema, que això ja ho sabíem. Li agraden molt les cases i concretament les cases de fusta. Ah, sí? Sí, mira, tanta tecnologia tan especial... És més rústic per estar per casa. Sí, de fet, ell sempre ha reconegut que és un arquitecte frustrat i per això s'ha posat a comprar coses com un loco. Però és que no para, Quim, de veritat. Mira, des que es va jubilar, que es va vendre les seves empreses o part de les seves empreses... Sí, que va vendre tot el que seria l'imperi de Star Wars a Disney. Sí. Barato, Sí, em sembla que per més de $1.000 milions, una cosa, o 2.000, o una cosa així. Ja, posa-li 1.000 amunt, 1.000 avall. Sí, a partir d'un número és igual. Doncs des que es va jubilar, que no para de comprar les cases dels seus veïns. Ai, però què vol, el veïnat per ell sol? Això és molt de ric, El Messi també el primer que va fer va ser comprar la casa del veí perquè no el molestés ningú. És que, sí, de fet, li va comprar l'última adquisició, va ser la casa del seu veí per $28 milions. És que estava d'oferta. Sí. És allò que és com quan obres l'Amazon, que no pots evitar comprar segons quines coses. Home, però que està molt bé de preu. No serveix per res, però no està molt bé de preu. No t'hi pots resistir. Clar. Per tant, ell no té casa, té cases molt grans. Viu en un poble anomenat Carpinteria, que li agraden les cases de fusta i a sobre es diu Carpinteria. Carpinteria. És la meva nova localitat preferida després de Calabasses, que és on vivia Will Smith. Sí, senyor. Bé, de fet està a prop, relativament a prop de Calabasses. Carpinteria està a prop de Calabasses. Sí. Al nord de Los Angeles, aquestes dues coses. Bé, però més que parlar d'on viu, hem de parlar del que avui és el seu despatxo i on hi va viure durant uns mesos. És ni més ni menys que el Ranch Skywalker, o també conegut com Rancho Skywalker. Dada important, distància entre el despatxo i casa del George Lucas. Sí. 584 quilòmetres. Com? Què? 6 hores conduint, que ho he calculat. Però què m'estàs dient? Sí, senyor, o vas en Falcó Mil·lenari o no surt a compte anar a portar uns papers a la feina, Has de sortir molt d'hora de casa, trobo, Molt, i de la feina. Sí. O sigui, arribes, fas el cafè i tornes. Anem al ranxo. El nom Skywalker, evidentment ve perquè és una casa que ell va adquirir després de la primera pel·li, que va recaptar una fortuna. Sí. El tio es va presentar a la immobiliària i li van dir: mira, tu ets el de les pel·lícules de les espasetes làser, oi? I va dir: sí, sóc jo. Aquí tens $100 milions. Vull tota la muntanya. I es va comprar tot una vall, pràcticament. Clar que sí, home. Clar que sí. I així va néixer el Rancho Skywalker, que és el despatxo, però també lloc de recés, i on hi ha totes les seves empreses, que són unes 35.000. En realitat és un complex de 14 edificis. Val? O sigui, van començar una casa i han anat ampliant. Sí. És un coworking. D'acord, molt bé. Tu ho pots llogar, no?, per anar a treballar. Sí. Si volem, els de la primera hora, allà un despatxet ens deixaran. On treballeu? A la Skywalker Ranch? Provem-ho. Un edifici victorià és la principal, tot de fusta, del 1860. I una cosa us diré, ell, a l'hora de refer la casa, assegura que hi va tallar llistons i va fent a la serra, Vull dir, molt bé, George, endavant. Clar que sí, home. Sí, molt apanyat amb el bricolatge. Hi ha alguns que munten un prestatge, ell es munta un ranxo. És molt campechano, ja està. Sí, home, sí, segur. Us podeu imaginar que molts friquis de Star Wars s'hi volen colar i els policies estan farts. Sort que els friquis no corren gaire i els atrapen de seguida. Una llista de coses del ranxo. Un llac artificial anomenat llac Ewok. De moment no se n'ha vist cap, però són tan monos que val la pena hasta ofegar-s'hi, Sí, tant. A veure si n'hi ha algun per dins. També objectes originals de les maquetes de Star Wars i d'Indiana Jones. Un cine, que diuen que és el millor cine del món amb 300 butaques, perquè té el millor sistema de so del món. Home, sí, perquè el sistema THX, aquell famós, és creació també de George Lucas. Doncs allà hi ha el sistema Mare, Quim, que es veu que surts despentinat de veure les pel·lícules. Una col·lecció d'objectes de cinema clàssic, del Hollywood clàssic, com el barret de Charles Chaplin i el seu bastó. Molt bé. I atenció, que és la cosa més de ric que sentirem de moment en aquesta secció. Atenció. Tenen el seu propi departament de bombers. Què m'estàs dient? M'encanta! Què et sembla? Home, això ha pujat el nivell, George Lucas acaba de pujar el nivell tenint un departament de bombers per casa seva. Què passa? Mira, parlant el bomber en directament cap. amb John Travolta de Si Aeroport dels Bombers, Estem allà. Oi que us agradaria anar-hi? Sí. Doncs no es pot. No es pot? Per entrar allà has de ser treballador o tan lleig que et vulguin fer sortir les noves pel·lis de Star Wars fent de Jabba el Hutt, però això és un altre tema. Allà no hi viu ara mateix ningú, són tot empreses i despatxos de gent de Hollywood. Sí. Bé, no hi viu ningú humà. En realitat els seus habitants permanents són cabres, gallines i un porc vietnamita que es diu Betty Boop.
Doncs mira que bé. Així Escolta. que ja ho sabeu, si voleu anar a Rancho Skywalker, sigueu una mica gallines o una mica porcs vietnamites. Doncs ja sabeu el que heu de fer si voleu visitar una de les cases més luxoses i més excèntriques que ens ha comentat en Jordi Ramoneda des de que portem aquesta secció endavant. Ramoneda d'Estar per Casa, avui la casa de George Lucas. Gràcies, Jordi. A tu, Qui Morales.